Hola, em dic Pau i avui faré el primer capítol d'una sèrie que començaré avui, que es tracta sobre el millor equip de llegendes del Barça. Aquest és el primer episodi, el de llegendes del Barça, i aniré fent d'equips que jo crec que són els millors, o sigui, que han tingut més història, i llavors els posaré i aniré fent uns quants capítols fins que jo cregui que els equips aquests no tenen, els equips que jo cregui que no tenen molta història. Ara començarem amb l'11 del Barça. Ter Stegen l'he posat perquè aquest any s'ha retirat el Valdés i no l'he pogut posar, però si voleu us puc dir les coses que té el Ter Stegen. Hi ha una cosa la millor cosa que té el Ter Stegen que he llegit són els reflexes, té els reflexes de gat, salta molt bé, s'estira molt bé, és molt flexible i sí, s'estira molt bé. I jo crec que el Ter Stegen es mereix estar en aquest 11 del Barça. L'Umtiti. L'Umtiti, que ha vingut fa uns anys de l'Olímpic de Lyon, que és molt bo, corre bastant, és molt bon defensa i aquest any ho està fent molt bé, és boníssim i jo crec que té que estar en aquest 11 perquè jo crec que ho està fent molt bé i s'ho mereix. El Puyol. Puyol és un jugador que és molt bo, és molt bon defensa, corria bastant, posava molt, lluitava moltíssim, ha salvat molts gols, un amb el pit, un amb la cara, es va obrir el cap i va seguir jugant. I el Puyol és una de les millors llegendes que té el Barça. I és el capità, i jo crec que és boníssim i té que estar en l'11 dels millors del Barça. Ara, el Piqué, un altre jugador que jo crec que és boníssim, que és molt bon defensa, no corre molt, però és molt bon defensa, és molt alt, posa molt el cop, sap rematar molt bé de cap i és com l'Umtiti. Els dos junts defenen un munt i són molt bons. El següent, Rakitic. Ho està fent molt bé amb el Barça. Ai, que he fet una cosa que no tenia que fer. Ho està fent molt bé amb el Barça, xuta molt bé, regateja molt bé, fa molt bons passes, corre bastant, té un xut potent, sap centrar molt bé i tot el que és potència, el tir i tot això, ell ho sap fer molt bé, millor que molta gent. Següent, l'Iniesta. Jo crec que l'Iniesta toca molt bé la pilota, sap distribuir molt bé, regateja molt bé amb un regat que es diu la croqueta, que es fa servir molt, que es tracta de fer de cama a cama la pilota i regateja molt bé amb aquest regat. I jo crec que l'Iniesta reparteix molt bé el joc i ha sigut molt per al Barça, marcant bastants gols i jo crec que s'ho mereix, és boníssim. Següent, el Maradona. Corria un munt, xutava molt bé, passava molt bé, regatejava molt bé i això era boníssim. I la seva característica que deia que és la millor
és tirava molt bé. I també és dels millors argentins, és el segon millor argentí de la història i és l'únic argentí d'aquest 11 que ha guanyat el Mundial, perquè Messi no ha guanyat cap Mundial. I bueno, va guanyar el Mundial, va ser crec que pilota d'or, o no, crec que no, però bueno, venia jugant molt bé amb Argentina i va marcar molts gols amb el Nàpols. I bueno, següent, Ronaldinho, regatejava molt bé, tirava molt bé, passe molt bé, regatejava perfecte, era la seva millor característica i jo crec que mereix estar aquest 11 per tot el que va fer amb el Barça, amb Brasil i tots els equips que jugava. Següent, Neymar, un altre, tira molt bé, corria un munt, passava perfecte, la seva millor característica, igual que el Ronaldinho, és el regat. I bueno, és dels jugadors més complets que hi ha en l'actualitat i jo crec que és molt bo i ho està fent molt bé amb el Barça i amb el París. Ronaldo Nazario xutava molt bé, corria perfecte, passe boníssim, regatejava perfecte i de les característiques que tenia més bones era el tir, perquè xutava molt bé les faltes, xutava, molt fort, tenia molta potència del tir i bueno, els porters els hi costava molt de parar-la. I següent, Messi, tira molt bé, corre molt bé, passa molt bé, regateja molt bé, de tot, és boníssim. El millor que crec que té és el tir, el passe, distribueix el joc molt bé, distribueix el joc molt bé, té molt bon regat, molt bon passe, molt bon tir, molt bon, corre molt bé i jo crec que és el millor jugador de l'actualitat. I jo crec que ja està per avui el primer capítol i pròximament hi haurà nous capítols i crec que el pròxim serà el Milan i bueno, doneu-li like a tothom el que vegi el vídeo, subscriviu-vos perquè d'aquí poc farem l'especial 300 subscriptors perquè només ens falten 50 i fins la pròxima. Adeu!